La plaça de Sombro de Puigpunyent canviarà enguany de fesomia. Abans de l'estiu començarà la reforma d'aquest espai públic que preveu una renovació completa del paviment, les parets, les zones enjardinades i el mobiliari urbà. Unes obres que també permetran la creació d'11 places noves d'aparcament i que responen a la demanda veïnal. Aquesta plaça està molt deixada i era necessari fer una plaça nova. I a més, el problema que tenim aquí és l'aparcament. L'aparcament allà falta molt. Això està fatal, fatal. No ho sé, i a més que la varen pintar fa uns anys i mira com ha quedat tot. O sigui, fatal, no, ja s'ha de reformar tota. L'Ajuntament ha pressupostat el projecte en 120.000 euros i es finançarà íntegrament amb fons municipals. El projecte original és dels anys 60 i ha quedat un poc... Se va fer un projecte d'una plaça molt tancada i el que s'intenta ara és obrir-la, eixamplar un poc i incorporar carrers perimetrals a l'espai de la plaça i així mateix també utilitzar materials més adients a aquest entorn de Serra de Tramuntana. L'objectiu és fer la plaça atractiva perquè els veïnats la tornin a utilitzar. Antigament, la barriada de Sombro era el centre neuràlgic del poble, però amb el pas dels anys, els comerços que hi havia han anat tancant i ara és una zona exclusivament residencial. Hi havia una demanda de veïnats de temes varis, tant de l'estat com de zones de jocs infantils, com també d'una problemàtica d'aquesta barriada d'aparcament. L'Ajuntament ja redacta el projecte definitiu i es preveu que les obres estaran acabades el proper mes d'octubre.